Durant l'acadèmia és important que els alumnes aprenguin moltes coses, però també que parlin i s'acompanyin entre ells en moments estranys per a tothom. Per aquest motiu fem el taller de les històries del confinament i això és el que ens expliquen els seus protagonistes. Quan va començar el confinament em vaig pensar que seria més divertit, però em vaig avorrir molt i amb les meves germanes, per exemple, em vaig barallar més del compte. En una part em sentia contenta quan parlava amb els amics i tot això, ¿vale? I també trista per els contagis i les morts. M'he sentit una mica trist per anar a l'institut i això, però a la vegada per als amics i això, i alegria per descansar una mica de l'institut. Tinc entès que heu reflexionat sobre aquesta situació a l'acadèmia. Com ho heu fet? Posàvem unes quantes emocions a la pissarra i la monitora ens tirava una pilota i havíem de dir una paraula d'aquella emoció. Nosaltres hem tret les emocions perquè, per exemple, cada un de nosaltres agafava un pòsit i posava una emoció. I després la Raquel, que ens donava ens deia una emoció i nosaltres teníem que dir una paraula que tingués a veure amb aquesta emoció. Després feien com un teatre i havíem de fer l'emoció i els altres havien d'adivinar. Molt bé, molt interessant. Gràcies per explicar-nos-ho. Després de clavar la morfologia, la Siham i la Tània han de fer la sintaxi d'aquesta frase. Recordem que el Jesús i el Miquel van treure un 8 en la mateixa prova. Aconseguiran superar-los? Endavant! A veure, sentava nominal. Crec que t'ho està xivant, Tània. Nucli. Una N, ¿no? No, sentava preposicional. No, eso va en la esquina. En plan, aquí, allà a l'esquina, sintagma preposicional. Potser si us poseu d'acord en les paraules que voleu dir, serà més fàcil. I allí una N. N? N de què? De nexo. Ara sí. Nucli. Passa palabra. Em sap greu, però això no es pot fer en aquest concurs. És un complement del nom. Nucli. Sintagma verbal. A més, sincronitzades, molt bé. Nexo. Nucli. Sintagma preposicional. Complement del verb. Sí, Ham, però quin tipus? Hem de comptar això com una errada. En porteu dues. Nexo. Nucli. Sintagma preposicional. Molt bé, va, que esteu en ratxa. ¿Qué sería? ¿Directa o...? Directa. O verb. O No, és CN. CN? CN? Sí, no? Complement del nom. Molt bé, noies, només dues errades. Teniu un 9. Enhorabona. Quina millor manera per acabar la setmana que amb música. Avui els nostres alumnes ens venen a parlar de jazz i d'algunes de les músiques i balls que van sorgir a partir d'aquest gènere. El jazz és un estil de música d'arrels afroamericanes i les seves característiques són que té swing i es basa més o menys en la improvisació. I el jazz es va crear a Nova Orleans el 1900 i ho cantaven els esclaus quan recollien el cotó. I see trees of green. Jo us recomano la cançó de What a Wonderful World de Louis Armstrong, que va ser molt coneguda. Aquí, a Tarragona, està el festival de Dixieland, que és una festa bastant gran a nivell internacional. I també a Catalunya hi ha cantants com l'Andrea Motis i la Locomotora Negra. Never had nothing, no
Doncs amb Andrea Motis ens acomiadem per aquesta setmana. Que vagi molt bé! I've got that man creed.